Hola, en aquest mòdul parlarem del e-commerce o el mateix que seria la nostra botiga a internet. Si no es vol vendre per internet i es vol tindre un catàleg, en aquest mòdul també ho veurem. L'e-commerce és res més que la nostra botiga a internet, poder vendre els nostres productes o serveis. El primer que hem de fer és saber quins tipus de comerç electrònic estan ara mateix a internet. Hi ha un, que és el que li diem B2B, que és una empresa li ven a una altra empresa o a una organització. B2C, que és que una empresa li ven al consumidor final el producte o els serveis que ofereix. El C2B, que és que el consumidor final li ven a una empresa. Això ho tenim molt clar en els portals que hi ha, per exemple, per a autònoms o freelance. Tu poses el servei que ofereixes i llavors hi ha una empresa que et compra. Bé sigui continguts, sigui SEO, o sigui, al consumidor final li ven a una empresa. Portals d'aquests tenim el de freelance, Tobago, Novelo, Tribo. I per últim tenim el C2C, que és que un consumidor li ven a un altre consumidor. Això ho tenim molt clar i ho podem veure a eBay, Wallapop, Vinted, Vivo. Nosaltres, quan ja no fem servir una cosa, doncs venem a un altre consumidor el nostre producte. Pot ser de segona mà o potser és alguna cosa que t'han regalat, està nova i ja no et serveix. Quines bones pràctiques hem de fer tant per una web, però sobretot per un e-commerce? El disseny. El disseny és dirigit cap al producte. El producte ha de destacar sempre per sobre del disseny i sobretot que sigui responsive. O sigui, ara amb els mòbils, vull dir, es fa gairebé tot. Llavors, responsive vol dir que s'adapti perfectament en el mòbil i que des d'aquí, des del mòbil, et puguin comprar. Per altra banda, tenim la usabilitat, que és que la navegació per dintre de l'e-commerce i per dintre de la pàgina web sigui clara i de molt fàcil accés cap al producte o servei que estem venent. La fitxa ha de ser detallada, hem de tindre vendes creuades, la cistella de la compra i el catàleg han de ser completament visibles, el procés de compra ha d'estar enfocat cap al producte o servei, ha de ser fàcil i ràpid poder comprar i hem de tindre un registre obligatori perquè ens comprin. Després hem de tindre sobretot crides a eleccions o call to action, que és per poder portar l'usuari cap a on nosaltres volem. I els hem de donar un accés a les preguntes fàcil, un accés fàcil a les preguntes freqüents. La tercera pota podríem dir que és l'accessibilitat. El catàleg ha de ser molt accessible i pensem que és el nostre aparador comercial. És com si tinguéssim un aparador, no sé, al Passeig de Gràcia, al Portal de l'Àngel. Llavors, l'hem d'estructurar per categories. Els productes destacats que volem destacar seria bo que els poséssim amb un canvi de disseny. Penseu en la mida de text que ha de ser adient, sobretot per llegir-ho en mòbils. Hem de destacar la informació rellevant i a les cistelles de la compra podem posar crides a l'acció. Una crida a l'acció seria posar les ofertes, un nom de producte que vulguem treure. Les crides a l'acció, la crida a l'acció, penseu que no és una cosa permanent, les podem estar canviant constantment. Com podem augmentar les vendes? Doncs un enviament gratuït total o a partir de cert import, eliminar el registre obligatori com a client i que podem donar l'opció de comprar com a un convidat. Les crides a eleccions han de ser atractives i fàcils de trobar, els productes han d'estar en un ordre,
normalment els especials i els que estan en oferta s'han de mostrar primers. Hem de destacar productes amb banners, amb text, amb titulars diferents. Hem de poder fer cross-selling, que és dintre d'una fitxa d'un producte incloure productes complementaris. Upselling també, que són els productes de poc valor. Aquí els podríem posar en el checkout, que és on confirmem la compra. El procés de compra ha de ser senzill, en pocs passos i que no tingui distraccions. Podem incloure testimonis de clients satisfets i hem de poder donar respostes a possibles preguntes que ens puguin fer els clients i parlar dels nostres beneficis, dels beneficis del producte o del servei que oferim. També, normalment, això ja l'hem vist més, emprar els preus psicològics, que acabin amb 99, 95. Els descomptes, si els podem fer amb una unitat monetària, o sigui, posar no el tant per cent, sinó a l'import total que es podrà descomptar. Les fotografies han de ser amb qualitat. Podem crear urgències de compra amb estoc o només queden 2 productes. Hem d'oferir diverses possibilitats de pagament. Si podem fer un test A i B a veure quin funciona millor. Hem de poder recuperar cistelles abandonades i hem de poder fer el retargeting o el remarketing. Això es fa des de la llista de desitjos, que veurem que l'usuari inclou productes que potser li agradaria comprar, els hi podem tornar a fer màrqueting perquè acabin comprant-lo. També podem fer publicitat a Facebook, a Google, a LinkedIn. Com recuperem cistelles de la compra? Mira, penseu que el 98% de les persones que visiten una botiga online acaben que no compren. El 75% de les vendes online es poden perdre perquè el client abandoni la cistella. Just quan va començar la pandèmia, en el març del 2020, que va haver-hi tota una pujada de compres per internet, penseu que la mitja d'abandonament d'una cistella era del 88%. Les cistelles de la compra sempre van molt bé per poder analitzar l'experiència de l'usuari dintre de la nostra botiga i la salut de la nostra botiga online, del nostre e-commerce. Sempre, com que es queden registrats, sempre podem fer un repàs i enviar un mail d'una forma atractiva i divertida perquè acabin anant un altre cop i acabant comprant el producte. Com podem recuperar cistelles de la compra a part d'avisar al client que té un producte en allà? Doncs, com hem dit, la passarel·la de pagament s'ha de simplificar, com a màxim amb 3 passos, si és possible, i després enviar emails recordant que té productes allà i que no ha arribat a fer el pagament. Call to action o les crides a l'accions. Alguna vegada ens hem baixat el Dropbox, un Spotify, una app en el mòbil, com poden ser les del banc. Possiblement una d'aquestes subscripcions o aquesta descàrrega l'hem fet perquè ens han donat una crida a l'acció. És molt important que guiem el visitant de la nostra web a través d'un recorregut del comprador amb crides a l'acció que estan creades estratègicament i particularment per una acció que volem que faci l'usuari. Hi ha moltes maneres de fer una crida a l'acció, però hi ha botons molt simples i molt eficaços de registra't gratis, podem posar frases atractives de festa premium, Spotify gratis, enviament gratuït. Tot això serien uns exemples de crides a l'acció. Aquí el que teniu és diferents crides a l'acció que us he posat com a exemple.
Llavors, aquestes crides a l'acció normalment et porten cap a una landing page o pàgina d'aterratge. Què fa aquesta pàgina d'aterratge? Ajudar-nos a convertir els usuaris en clients finals. La landing page es dissenyen específicament, val? I el que fem és convertir el visitant en un lead. És fonamental en els processos de conversió dels visitants o els usuaris que venen al nostre web. Serveixen per oferir a l'usuari alguna cosa que el sedueixi, un contingut, una descàrrega, infinitat de coses que comprin. Si el contingut que li oferim és d'interès per ell, aquest usuari estarà més disposat a deixar-nos la seva informació en un formulari. Aquestes pàgines recullen dades personals. Llavors, teniu en compte que és important de complir amb la normativa de dades personals. El que fem és, per exemple, amb un post a la web, li diem descarrega't, passa a la call to action, amb un formulari, descarrega seria la call to action, passa a un formulari de registre i després, quan ja tenim totes les dades, és una conversió de lead i li podem donar les gràcies. On poden estar aquestes landing page o aquestes pàgines d'aterratge? O bé dintre de la nostra web o bé fora de la web perquè hem enviat un MailChimp o tenim un CRM com pot ser HubSpot. Com ha de ser una landing page amb bones pràctiques? Sobretot, ha d'estar en el mateix idioma que l'usuari que ens visita. Hem de deixar ben clar els valors i la importància de l'oferta. S'ha d'estructurar. Hem d'eliminar el menú principal, però sí que hem de deixar el logotip ben posat i sí podem incloure informació multimèdia, sigui vídeo, fotografies, tot el que pugui ser per captar l'usuari, l'atenció de l'usuari. Podem ficar les icones de les xarxes socials perquè l'usuari ho pugui compartir a les seves xarxes socials. Si podem afegir testimonis, molt millor. I podem mostrar premis o reconeixements que hem rebut. Un cop que ja sabem què és una landing page, anirem a saber què són les molles de pa o el fil d'Ariana. No és res més que una eina que posem dintre de la web i sobretot dintre dels e-commerce que informa l'usuari on es troba i com ha arribat fins allà. Què passa? Quan un usuari té dificultat per navegar a la web, el que fa és abandonar-la, se'n va amb un cercador, busca una altra web que és de la competència perquè aquesta web li està donant la solució i el perdem. Les molles de pa ens ajudaran a que l'usuari no tingui dificultat al navegar per dins de la nostra web i del nostre e-commerce. Com podeu veure, aquí és on tenim les molles de pa, en una web, en un e-commerce. És on està, que és el producte, quina és la categoria, després quina és la pàgina botiga i després pot anar a la pàgina d'inici, sempre a la pàgina principal. El concret és on estic, com he arribat fins aquí i com puc tornar enrere o anar a altres pàgines similars. Ara el que farem és instal·lar i activar el plugin de WooCommerce per poder tindre una botiga online o un catàleg sense opció a compra dintre de la nostra web. Un cop que estem dintre del nostre WordPress, de la nostra pàgina web, ens anirem a plugins i un cop aquí li direm afegir nou plugin. Buscarem el plugin
el tenim aquí. Aquest el tinc actiu. A nosaltres ens sortirà instal·lar ara, li donarem a instal·lar ara, sempre en aquest de WooCommerce. L'instal·larem. Un cop que se'ns instal·li, el que farem és activar-lo. Se'ns activarà el plugin i ens apareixerà WooCommerce en el nostre menú de la part esquerra. El que anirem és a ajustos i ajustarem el nostre WooCommerce. Primer posarem la nostra adreça, que estem a Espanya, li direm a quins països, podem vendre a tot el món o anar especificant països, enviar en els països que venem, anirem completant, i li donarem a guardar els canvis. Després el que tindrem que fer és productes, li direm, ja se'ns haurà creat una pàgina de botiga, li direm que la pàgina principal de la botiga és la que ens diguin, sempre redirigirem, activarem, això ens ho dona ell, li direm si va en metres, en grams, quines són les unitats, activarem les valoracions de producte, és important per als cercadors i per posicionar-nos, i el que farem és que puguin donar ressenyes dels nostres productes. Aquí tindrem que posar els impostos. Les formes d'enviament que tinguem. Si tenim diverses, les anirem fent. La passarel·la de pagament ja ens donarà. Llavors podem dir-li transferència, per xec no s'utilitza, contra reembols no s'utilitza normalment, si voleu fer-ho. Tindrem un PayPal, un Stripe, els podrem anar activant i gestionant. Si gestionem aquí el que ens dirà, doncs bé, tindrem que posar les nostres dades de PayPal. Comptes i privacitat. Anirem completant els correus electrònics. Aquí posarem el que volem que contestin cap a l'usuari quan ens facin una compra. I a l'avançat ara ja... A l'avançat són la pàgina del carrito. Normalment, vull dir, com ja ho crea, això ja us vindrà. Ja us vindrà fet. Aquesta és una de les maneres de fer els ajustos i ja d'activar WooCommerce. Aquí tindrem tota la informació, sobretot de comandes, clients, els que ens han vingut, qui ens ha comprat, tindrem els informes, l'estat de tot, extensions que podem comprar o no. Si teniu diversos idiomes, tindreu el multilingüe. I és com s'instal·la WooCommerce. En el cas que l'únic que voleu és un catàleg, un cop que heu fet això, només tindríeu que posar el que és el general. Llavors tindríem que anar a plugins. Un altre cop a dintre del que és plugins, farem el mateix. Afegirem el nou plugin, li direm afegir, el buscarem. Aquest plugin de catàleg es diu JIT. Ens donarà diverses opcions, vull que les veieu, perquè nosaltres el que hem de buscar és aquest que es diu mòdul de catàleg. El que farem serà instal·lar-lo, activar-lo. Un cop activat ens sortirà en el menú esquerre i el que farem serà posar ajustar
Li direm que sí que volem el modus de catàleg per als administradors, que desactivem la botiga, guardarem els canvis i a partir d'aquí el que ens permetrà és tindre un catàleg, tindrem les fitxes de producte, el que passa és que no li donarà l'opció a l'usuari ni d'afegir-ho en el carritó de la compra, ni li sortirà el preu a la fitxa, tot això, vull dir, el que farà és que puguem tindre un bon catàleg dels nostres productes i serveis.